nens i nenes! Us agraden els gegants? Sí! Que bé, doncs avui tenim gegants! Ja veureu quina festa hem preparat! Endavant, Quitxalla! Afanya't, que vas molt lent! Soc la presentadora de la festa i estem fent tard. És que no podem anar més de pressa, podríem tenir un accident. Ai, va, només una miqueta, és que va superlent. No penso anar més de pressa. I aquest tancat? Anàveu una mica de pressa, no? Vol dir? A més, em penso que no porteu acordat el cinturó de seguretat. Molt malament! Què passa si teniu un accident per anar de pressa i no porteu el cinturó? Té tota la raó, m'he equivocat. Perdoni, és que sóc la presentadora de la festa dels gegants i estic fent tard. Bueno, per aquesta vegada els deixarem passar, però heu de tenir més cura. Moltes gràcies! Que venim! Hola, nens i nenes! Benvinguts a una altra festa de gegants! Ens ho passarem molt bé. A veure, el nen aquest del públic de la samarreta del dinosaure, que vingui cap aquí. Ja? Sí, tu mateix, vine. Tu saps qui balla avui? Sí. Qui balla? Els gegants del pi. Els gegants del pi. I tu saps com es diuen els gegants del pi? Sí. Com es diuen? Elisenda i Mustafa. Mustafa i Elisenda, molt bé. Són els gegants grans del pi. Molt bé. I saps qui més ballarà avui o serà una sorpresa? Serà una sorpresa! Oh, que bé! Com ens agraden les sorpreses! Mireu quants nens i quanta gent hi ha esperant els gegants del pi. Fem que surtin ja? Sí! Doncs som-hi, cridem-los! Gegants del pi! Que surtin i ballin els gegants del pi! El gegant del pi. Ara balla, gegant del pi. Ara balla pel camí. El gegant de la ciutat. Ara balla, el gegant de la ciutat. Ara balla pel terrat. Doncs ja heu vist com ballaven els gegants del pi. I la música no era gravada de caset, Que segur que no sabeu què és un caset. Pregunteu-li als vostres pares. I si us fixeu, ha vingut la colla gegantera dels gegants del pi, que van tots de color... Verd! Sí, senyor! Doncs tornem a tenir aquí el nen del públic de la samarreta de dinosaures que s'ha descuidat les sabates, vés a saber on. A veure, nen, i ara qui ballarà? Ens dius la sorpresa? Sí! Qui serà? Els nans de Manresa! Els nans vells de Manresa? Sí! Que bé, doncs que entrin ja els nans vells de Manresa! Doncs per avui la festa ja s'ha acabat. Si voleu veure més vídeos com aquest, seguiu el nostre canal.